grans principis que sobretot, com us dic, afecten a 130 arquitectes, associacions de construcció, col·legis professionals i alumnes de l'UIB comparteixen experiència per aconseguir edificis de consum d'energia quasi nul, amb materials sostenibles i pròxims i sistemes eficients d'energia i climatització. Hem de fer els edificis el més estancos possibles i ventiladors, evidentment, en sistemes que recuperin aquesta energia, aïllant al màxim. Això ja comença la gent a entendre que l'aïllament ja no són els 4 o 5 centímetres, sinó que ja han d'anar a 10, 12 i més centímetres. Més del 90% dels edificis construïts a les illes des de 2006 no compleixen el nou codi tècnic d'edificació, que garanteix un 50% d'estalvi d'energia. Per això el govern impulsa ajudes per aconseguir-ho. A més, els experts expliquen que les tècniques existents ja es pot anar més enllà. Els estalvis poden ser de 70, 80 i 90%. I, a més, ja no estan xerrant només d'edificis de consum quasi nul, sinó que jo crec que en el futur haurem de dissenyar els edificis de consum d'energia positives. El retorn a la fusta pot ser clau a la nova edificació eficient. Hi ha elements, plans de fusta que poden fer servir doncs, per fer forjats, per fer façanes, per fer tancaments, hi ha derivats de la fusta que són aïllaments i, a més, la sensació d'estar, no sé si heu estat mai, dins d'una casa de fusta, no? És totalment diferent d'una casa doncs, feta amb formigó. Precisament aquest estudi d'arquitectura de Barcelona, que avui ha explicat la seva experiència a la UIB, està especialitzat en construccions en fusta.